m'ha robat la frase, Bueno, doncs com dèiem, moltes gràcies per assistir, benvinguts. Venim per qui no coneixeu en Gerard, per molts anys en Lleoner Playmobil. No sé si coneixem més com a Gerard o com a Lleoner Playmobil. Que Figueres com a Gerard segur. O el fill de la Maite. Bueno, ella és un creador de contingut d'això, dels clics de Playmobil, com deia ben Pau. Nosaltres coneixem més com a clics de Playmobil, que no pas de Playmobil. No sé si aquest nom de clics venia l'hem tret d'aquí al país, ja venia d'avui, o no? El nom de clic de Playmobil, moltes gràcies i gràcies a tots i a totes per haver vingut. També fer els agraïments a totes les persones i entitats, etc. Responent a la teva pregunta, el nom dels Playmobils, podem començar per aquí. El nom dels Playmobils de Click, és cert que molta gent coneix els Playmobils com a Click. I, de fet, Playmobil, en els seus orígens, quan es va crear, quan Geobra, que és l'empresa alemanya que el 1974 crea els Playmobils, el primer nom que li dona és Clicky, els Clickies de Playmobil. I de seguida li passa el nom a Playmobil. De fet, si entrem a l'increïble univers dels noms, a Espanya i a Catalunya molta gent coneixereu els Playmobils com a Famòbils. Per què? Perquè aquí a Espanya, l'estat espanyol té aquesta mania de canviar el nom a tot, van entrar de la mà de l'empresa de joguines famosa i van decidir adaptar el nom a Famòbils. Llavors, el seu nom primer va ser a Clicks, llavors Playmobil, i llavors aquí a Espanya van arribar com a Famòbil als anys 50, fins ara que ja han unificat el nom i tothom els coneixem com a Playmobil. És curiós, això de clics de Famòbil no me'n recordava. Bé, per posar-nos en situació, què són els Playmobil? I per què després de 50 anys encara aguanten? Perquè sé que va haver-hi una època no fa gaire que la cosa va arribar a trontollar. Exacte. Ui, sembla l'Iron Man ara. Els Playmobil són una figura de plàstic, unes joguines de plàstic de 7 centímetres i mig, que tenen la particularitat, i aquí ja començo amb aquesta reivindicació, que et permeten crear universos infinits, que et permeten desenvolupar, et permeten imaginar mons infinits. Però, mira, agafo això que has dit dels Playmobils, abans d'entrar en això de per què aguanten, no? Playmobil, us explicaré una mica la història. Playmobil... Tenim una hora, només, no... Com? Tenim una hora, Ui. Playmobil, Geobra és l'empresa que crea Playmobil, el 1850. D'acord? Arriba la crisi del petroli. Amb la crisi del petroli, aquests de Geobra, Alemanya, Zindorf, es pregunten què poden fer per aprofitar tot el plàstic que tenen. Venien de fer caixes registradores, llavors van intentar-ho en el món dels hula hoops i per aprofitar tot aquest plàstic fitxen en Hans Beck, que és aquest senyor d'aquí amb el pirata, el Hans Beck, per crear i idear una figura que enganxi els nens, que els nens hi juguin. Llavors, aquest en Hans Beck, i aquí ho agafo amb això que deia de la imaginació, en què es fixa? Es fixa en com juguen els nens. I es fixen que els nens dibuixen els típics Stickman, que tots ho hem fet això al col·legi, de la vora de la pàgina del quadern de matemàtiques, de dibuixar el ninot amb els palets i els dos ulls. D'acord? I amb això, amb aquesta premissa, crea aquestes figures tan senzilles. Llavors, jo crec, com bé tu deies tu, com és que han aguantat, jo crec que precisament aguanten per la seva senzillesa. Perquè la seva senzillesa és el que els fa que hagin aguantat durant tant de temps. Perquè quan una cosa funciona, com hi hagi aquesta frase una mica acunyada, no? Si una cosa va bé, no la toquis. Doncs Playmobil ja va néixer bé, ja va ser una idea molt bona i és un fet que no l'han tocat gaire i no l'han tocat i està funcionant. El mèrit és això, que és una joguina que no ha evolucionat, potser com altres joguines que sí que han anat evolucionant. Els que tenen una edat, tots recordarem el
pirata, el barco pirata que ja és un mític, llavors potser el punt seria 70 o 80, Exacte. Llavors va tenir potser com una davallada, i ara potser cap als 2000 va tornar a fer una joc, més o menys, com a record que tinc. Exacte, agafant això que em deies de la davallada, ara Playmobil està a punt de desaparèixer. Els que ens agrada fer una mica de clickbait, que són més alarmistes, pensàvem que Playmobil desapareixeria. Durant la pandèmia, què passa? És que aquí sumen molts factors. Grans trets en són dos. Primer, que els nens ja no juguen. Els nens ja no juguen amb joguines físiques. Ara tot és consoles, és electrònica, i això, doncs, evidentment, es veu reflectit en el món de la joguina, en la indústria de la joguina. Això sumat a l'època de màxima preocupació que va ser la pandèmia. A la pandèmia, doncs no es fabricaven Playmobils i Playmobil estava en crisi. Aquí a Espanya, Playmobil tenia una fàbrica a Onil, que allà en diuen el Valle de los Juguetes. Doncs va tancar, durant la pandèmia va tancar i va acomiadar a mitja plantilla. O sigui, imagineu-vos com estava la situació. I Alemanya, que és el nucli central d'on venen els Playmobils, també van fer una reestructuració enorme fins al punt que van acomiadar a mitja plantilla i Playmobil s'ha vist obligada a ser absorbida per Mattel. Per Mattel, que heu vist aquí sota quan heu entrat, la Barbie. Mattel són els que fan la Barbie i us ho ensenyaré perquè Playmobil evidentment ha fet intents de reinventar-se, ha anat comprant les llicències que ha anat trobant. La que els hi deixen. I que es puguin permetre, que és molt important. I el nom de... nosaltres és Playmobil, però el Click, de què ve el nom de Click? D'acord, el nom de Click ve... Mireu, a veure si ho veureu. Aquest va ser dels primers Playmobils que es van crear. D'acord? Els 3 primers Playmobils que van sortir, el 74, que és això que en Hans Beck es fixava en què jugaven els nanos, van ser un treballador de la construcció, un cavaller medieval i un indi. D'acord? Que parlaven d'aquesta senzillesa, no? Una boca somrient i en aquella època els canells no rotaven, ara sí. Tinc aquí també... Sí, les canells seria... M'agrada molt el material, L'única evolució seria, no? Potser el fet que els canells giressin seria l'única petita evolució. S'han intentat reinventar, pintant ulls, posant més o menys complements. Però al final l'essència és la mateixa. Playmobil, pels 25è aniversari, va treure aquesta edició especial, que fa molta gràcia ensenyar-la, que és el primer Playmobil que van crear, que és aquest cavaller, el vermell, i aquest l'any 2025. Exacte, l'any 2025, que és aquest, que si veieu en essència és el mateix. És el mateix, més brillant, potser una destral més xula en comptes d'una espasa, un escut més treballat, però l'essència és la mateixa. I el nom de Click Playmobil, que em preguntaves, tenim problemes tècnics, sí que hi ha un informàtic per aquí, si no, El nom ve del Playmobil, els Playmobils es desmunten. Això potser no ho faré, potser és un sacrilegi. No, el carreg. Si ara féssim força, es desmuntaria i es veuria un esquelet. Consta d'uns peus, d'un esquelet blanc que uneix les peces, del tors, les mans i el cabell, ja està. I la cara, una dada curiosa, el somriure aquest icònic, està imprès. No està pas dibuixat, sinó que és un motlle que hi ha dins del cap. O sigui, Playmobil es vanta que el somriure no es pot esborrar. Tot i que hi ha Playmobils enfadats, tristos, sense boca... Hòstia, jo tinc present, només estic present somrient, ara que ho dius, allò d'enfadats o tristos no l'he vist. Clar, com tota joguina i com tota jogueta així en concret, es crea un col·leccionisme, es crea una afició, suposo que ha d'haver-hi referències allò concretes, allò molt buscades, molt especials per veure els col·leccionistes. Exacte. De fet, si passes la següent diapositiva, el que més busca Playmobil, el sant grial, la referència, la línia més buscada i evidentment la més cotitzada, i que la gent també especula, això també és un món, és tot el que té a veure amb els trens.
ara que està tan de moda, els trens de Playmobil són les referències més exclusives que costen més de trobar. La gent vol col·leccionar més, però si ja anem a filar prim, el Playmobil més difícil d'aconseguir, i evidentment també el més car, és una edició limitada que es va fer a Corea, que és aquest roller coaster, aquest petit parc d'atraccions, que només es ven a Corea. N'hi ha 4 o 5 al món. D'acord? No sé si vaig posant patades per aquí sota. No, Perfecte. Aquest d'aquí és el més complicat. No vulgueu saber els preus, vull dir, quasi que pots pagar l'entrada d'un pis amb això. I ara em va molt bé que parléssim de les referències. També us ensenyo aquí a baix un exemple de referències. Una referència que ha funcionat molt bé és el d'Astèrix i Obèlix. I això s'ha de dir perquè estem aquí en el consolat de Moldàvia. Sí. Aquest l'heu de tenir. Aquest de Tintín és oficial o és... El consolat de Moldàvia, que és de Tintín, exacte, és un custom. Que això també és un món molt interessant, que és que els col·leccionistes i no tan col·leccionistes, per afició, customitzem, pintem Playmobil, el pintem o agafem peces de diverses caixes o referències per fer-ne de nous. I aquí, per exemple, us porto una exemplificació d'un personatge que ha intentat fer els protagonistes d'Astèrix i Obèlix, de Tintín. Perquè sí que és veritat que Playmobil sí que crea molt de sets, crea molt de col·leccions, però sempre basades en el seu propi univers, en coses concretes, com deia abans jo, el barco pirata, el fort, i així, però clar, llavors va haver un moment que sí que es van llançar a tenir llicències, com deies tu, de l'Astèrix o de l'Obèlix. No sé si va ser també Star Trek. Exacte, aquí tenim un gran coneixedor de Star Trek, amb uns preus que fes tu mirar. Podem dir que d'alguna manera van saber reinventar-se i si han posat tard, han tingut èxit aquestes llicències. Sí i no. Hi ha alguna referència que es podria dir que ha tingut èxit, com per exemple de les més buscades que són Astèrix i Obèlix, però jo defenso, i així ho crec, que Playmobil arriba tard a l'hora d'agafar referències. S'han intentat reinventar tard. Lego, que per cert és més antic que Playmobil, ho va fer bé, ja va veure, en previsió, van agafant totes les referències fortes. Disney, Star Trek, que bé, són el mateix, no? Totes aquestes referències, clar, tenen un múscul econòmic més fort i han agafat totes les referències que estan a l'ordre del dia. I Playmobil s'ha quedat una mica enrere. Veurem si ara, amb la compra de Mattel, que Mattel ha comprat Playmobil, si s'espavila una mica. Però clar, ara van agafant referències que potser, jo tinc els meus dubtes, que als nanos els interessi. Monster High, Astèrix i Obèlix encara ha tingut algun èxit. Monster High, aquest any, els que som Naruto, exacte. Ties o pares, Monster High ha tornat a tenir una revifada, o sigui que en aquest sentit jo crec que sí que poden interessar. El fet de Naruto jo crec que també va tenir un petit boom, perquè ja sabem que el manga i l'anime té bastanta tirada i sortida entre el jovent, el Naruto també... I també Playmobil, i això també s'especulava, està apostant molt fort per al que és tot el tema de les llicències de cotxes. Hi havia molta gent que creien que Playmobil acabaria ja abraçant tot el que és el món només de fer cotxes, perquè està traient molta llicència de Volkswagen, de Ferrari, llavors una referència que és una delícia, que és Vespa, ha comprat la llicència de Vespa, que aquest és molt xulo també. Jo recordo haver vist el cotxe, la furgoneta de l'equip A. Exacte, Scooby-Doo, si ens posem a pensar ja trobaríem. I ara potser, no sé, les Tortugues Ninja també hi era? Les Tortugues Ninjas no, va fer una col·laboració no oficial amb Funko Pop per fer unes Tortugues Ninja, però no. No, Funko ja seria per una altra xerrada. Vale. I, perdona, que vull dir una cosa, que s'ha anunciat fa un parell de setmanes, que és, i agafo això de que Playmobil s'intenta reinventar. Acaba d'anunciar Playmobil una tecnologia que, bueno... Després, si vols, explicaré que jo tinc
2 denúncies obertes contra Playmobil. Tu? Vale. Ara si vols ho explico, perquè m'ha vingut ara al cap, jo crec que això és interessant, que és el que vol sentir aquesta gent. El marro. El marro. No, però això que te deia, ara han implementat un botó electrònic, posaran un xip que diu 4 frases en alemany, que és en forma de motxileta, o amb un petit artefacte que es posa dins del vaixell pirata, que els nens, quan el toquen, farà un soroll. Tindràs un pop, quan tu toquis un tauró, quan toquis el tauró farà soroll. Clar, amb això és el que vull dir que fan nens tard. Si el pop el torna a parlar malament, Ara, això també, qui va dir abans, això ho acaba de fer Lego també, que van anunciar que hi havia unes peces interactives que o s'encendrien o farien... Sí, ja veurem com surt això. El canal, l'anunci deixem-ho per després, no fos cas. Cat, tu tens 30... Jo tinc 28. Marc, va particular. Crec. De què et ve l'afició aquesta de Playmobil? Per què t'interessa per Playmobil i no un altre joguina en concret? Mira, m'agrada molt, Filip, que em facis aquesta pregunta, avui que estem en aquest lloc tan especial, perquè l'any 2007, el diari Empordà, aquí a Figueres, ara ho lligaré, no et preocupis que jo ho lligaré, va fer una festa, va fer una celebració on, amb motiu de la Fira del Joguet de Figueres, que insisteixo es va celebrar el 2007, figuerencs il·lustres es presentaven aquí davant, me'n recordo com si fos ahir, aquí davant amb la seva joguina preferida. Llavors, 25 anys i més jugant, que tinc l'article, el tinc per aquí a la llibreta, recordeu de digitalitzar els documents. I llavors imprem-los. Són coses que no hi caiem i són importants, el que dius tu, el fet de poder mantenir aquestes pàgines de diaris o de documents. Suposo que si em posés en contacte amb el diari Empordà ja m'ho enviarien. Però això ho tenia per si de cas, per treure-ho en una ocasió especial com aquesta. Llavors, què passa? Cada nano entrava amb la seva joguina a fer-se la foto aquí davant i jo, perquè vegis d'on em ve l'afició, següent, jo el 2007, jo ja vaig venir amb el meu buc insígnia, que és la meva referència predilecta, amb el buc insígnia a fer-me la foto. És el mateix vaixell? És el mateix vaixell. Evidentment, doncs... Primera edició? Aquesta va ser la primera edició, potser no, perquè aquest vaixell... No, però primera edició, vull dir, el vaixell, primera o segona edició? Sí, exacte. Ha patit, aquest vaixell, us podeu imaginar que he comès crims de guerra que no es poden explicar amb aquest vaixell. Veieu que li falta una vela, li falta de tot. Doncs d'aquí em ve l'afició. A casa meu, els meus pares no em van voler comprar la consola pertinent d'aquell any i em vaig haver de buscar una alternativa. I aquesta va ser els mons de Playmobil. Jo també em considero una persona molt imaginativa, m'agrada jugar, m'agrada fer històries. El que veiem, que potser és el que avui en dia que trobem a faltar a la mainada avui en dia, que enganxats en el mòbil o a les consoles, el fet aquest de jugar per un mateix costa molt i no hi estan acostumats, no hi estan navegats, que és una llàstima. Exacte. Jo, de fet, reivindico, ara aquí que també hi ha pares i mares, que els nens i les nenes se'ls hi compri joguines que treballin, que persegueixin l'objectiu de desenvolupar la imaginació, que no t'ho donin tot mastegat. Perquè jo ho trobo igual o més interessant que una història que ja et ve narrada. Per això m'agradava tant de petit Playmobil, perquè és que m'obria una finestra infinita amb mons de possibilitats infinits i jo Playmobil també me'l sento molt meu, perquè quan era petit vaig començar jugant amb un nino, que era jo, era el meu alter ego, el 2007 o abans, i el feia viure històries. Si a mi m'agradava una nena de classe, jo creava una princesa que era l'alter ego de la nena de classe. Si m'enfadava un professor que m'havia posat un 0, feia que fos un dolent, i llavors, doncs... Poses el pirata i anaves a parer. Ara, o el cremava o el congelava. Hi ha la meva mare pobra, que jo li deixava el forn fet un nyap, perquè... Els fonies directament. Els fonia directament. Això dic dels crims de guerra. Vull dir que imagineu fins on arribava la imaginació. I amb un nino l'he fet durar fins ara.
Ara quan arribo també a casa dels meus pares i no em veu ningú, doncs encara hi jugo, encara es desenvolupa la història. No, és el seu, Exacte. El que diem sempre, no perdre aquell nen que tenim a dintre. Totalment. D'alguna manera. Has comentat, bueno, hem comentat abans que deies que havies famós, Això m'ha fet molta gràcia perquè comentava que estava a l'ordre del dia. He trobat en aquest recopilatori de fotografies aquests 3 personatges figuerencs il·lustres que jo crec, jo aquí veig un patró i veig una solució solucionar tot el tema Rodalies. Crec que aquí tenim material de sobre per treure aquest... Farem un missatge a Salvador Illa per a veure si em vol fitxar, si em fitxa algun d'aquí, per solucionar tot el tema de Rodalies. Em sembla molt curiós els trens amb el tren. Bueno, els trens sempre pels nens ha sigut una cosa que sempre havia tirat molt, atreia molt els trens, va haver-hi una època que estava molt de moda també, regalar la típica maqueta de tren. I de fet, fent aquesta recerca de fotografies que us veig, hi ha algun de vosaltres que no l'he posat aquí però també hi surt, m'agradaria també tenir un moment, unes paraules per l'enyorat Josep Maria Joan Rosa, que va ser, ja ho sabeu, l'expresident d'aquí del Museu del Joguet, el fundador. Les fotos són d'en Jordi Puig, va ser la campanya aquesta de les fotos, era el fotògraf en Jordi Puig, que ara tenim hi ha una exposició en aquest museu. Exacte, en Jordi Puig. És en aquestes fotos, sí. Exacte, no sé si teniu el document, però si no també... Sí, tenim les fotos, vull dir que si algun dia vols... Genial. És que dèiem la presentació, i aquests dies amb la Mavi encara en parlàvem, que ens agrada molt que Josep Maria i Joan hagués sigut aquí per aquesta xerrada, que l'haguéssim gaudit molt, i en part també és una mica d'homenatge, és una persona que jo havia tractat molt i també m'apreciava i valorava molt, un petit homenatge, una mica de record en ell. Parlaves que els crits de Playmobil venen d'Alemanya, la fàbrica principal és allà, però jo me'n recordo que tu fa uns anys vas anar a visitar un parc d'atraccions. O sigui, hi ha parc d'atraccions. A Zindorf, que és la ciutat natal del creador de Playmobil, que és aquest senyor Hans Beck. I mira, va ser un regal del meu millor amic, l'Eric Roure, que està aquí entre el públic. Va fer un regal enorme, tremendo, em va fer molta il·lusió. I evidentment, clar... També fan de Playmobil? Bueno, una mica... O què? Et va acompanyar al viatge? Home, sí. O realment, o se'n va fer fan o els va avorrir de la per vida? Sí, jo crec que va quedar una mica tip perquè el vaig obligar a gravar-me a cada localització del parc i veia jo barallant-me amb nens alemanys de... Per aconseguir és un dels vídeos que em va fer més il·lusió gravar. Recordeu-me als meus companys per les properes xerrades que m'informi més de l'historial entre dues denúncies de Playmobil. Barallant de nens alemans. La cosa fumet, Potser que el sortit trobem els Mossos. De fet, en el parc alemany... Qualsevol porta la contrària. En el vaixell aquest que heu vist, el tenen en gros, pels nanos. O sigui, vaig tenir feines d'entrar-hi, però tenen aquest vaixell en gros, com si fos visitable. I un dels vídeos que us convido a mirar és jo entrant en aquest vaixell. La il·lusió que em feia. Amb 7 anys, que jo m'imaginava visquent aventures aquí, que jo he plorat, no m'invento això, jo he plorat jugant a Playmobil. Si tenia problemes, una espècie de... una manera també de desfogar-me. No, i de treure les teves emocions. Era jugant i treure les frustracions. Jo que ho he vist tant, poder entrar en aquest vaixell em va fer una il·lusió tremenda. Després, tu ara sí que vas tenir canvi de localitat on vas anar a viure, ens penjaves molt de vídeos de fer de Playmobil, de la mateixa de la fira. Clar, una cosa a vegades com nosaltres parlem en diferents canals que tenim, podem parlar de llibres, de sèries, de còmic, és més fàcil, però clar, a l'hora de parlar de clips de Playmobil, en què t'inspires? Clar, perquè tu pots agafar una caixa com aquesta que tenim una referència al costat, que tu va per referència, clar, pot ser passat. Com ho fas perquè no sigui passat, sigui entretingut, sigui atraient de cara a l'espectador? Com t'inspires a l'hora de crear un vídeo? A veure, Playmobil
m'inspiro perquè m'agrada. I quan una cosa t'agrada, et surt sol. Però bé, també requereix d'un esforç, t'hi has de posar. Si no t'hi poses, no faràs mai res. Com ho trio? Mira, el que sí que et puc dir és que jo tenia clar, quan vaig crear el canal de YouTube, és que tenia clar que ho volia fer en català. Perquè és el llenguatge que jo penso, és l'idioma que jo penso, crec fermament que calen més creadors de contingut i creadores en català i que s'ha de tocar tots els nínxols possibles perquè qui vulgui veure un vídeo de Playmobil, de Lego o de fer ganxet en català ho pugui fer. Llavors, partint d'aquesta premissa i de l'amor que tinc, m'inspiro una mica amb el que em trobo a les mans. Potser vaig a una fira i trobo una referència que, ostres, fa molt que no veig, doncs m'agrada compartir-la. O les fires de Playmobil, quan hi vaig, m'agrada molt ensenyar. Tinc un vídeo a Girona, que em va gravar un company càmera, al Palau Cremant de Girona, que entrevisto tots els paradistes de Girona que m'expliquen ells també com van començar, com s'ho fan, quin criteri fan servir per muntar les parades, per muntar un diorama. Aquí ho vivim cada any aquí a Figueres, quan es munta l'antiga sala del Casino Monastral, que ara aviat tornarà a funcionar. Els diorames són molt macos, són molt atraients, i és una feinada muntar-ho. És una passada, és una passada. Has arribat a muntar diorames d'aquests grossos? Jo m'ho han ofert moltes vegades. O quan pot estar per muntar un diorama? Depèn, pots estar dies. I normalment els diorames grossos, potser fan, no exagero, els més grossos que he vist, fa 5 cops aquesta taula, vull dir, al mig d'un poliesportiu. Són diversos col·leccionistes que munten escenaris. Però jo no munto diorames perquè no treballo tant a l'escenari, m'agradaria fer-ho, sinó la caixa tancada. També, agafant el que em deies el jo i el col·leccionisme, vaig començar a col·leccionar perquè jo en tenia molts de petit, us imagineu, com més gran em feia, més complexa era la història que tenia creada dins del meu cap i més figures necessitava. Doncs me'n recordo, quan anava a l'institut, que potser no estava tant per Playmobils i tenia el cap una mica ple de cabòries, doncs tenia tots els Playmobils mal ordenats, error, ara que soc col·leccionista ja sé com s'han de tenir ben ordenats i classificats, el meu pare li molestaven en el traster de dalt, me'ls va agafar i me'ls va llançar tots. I tota la col·lecció que tenia de 5 anys fins que devia tenir 15 va desaparèixer tota. Guardava aquests, per això és tan especial per mi, perquè els protagonistes, la princesa, el capità, tots estaven dins del vaixell, i el vaixell aquest sí que el tenia ben guardat. I el tinc, i aquesta afició de col·leccionisme, crec que em ve, a banda de l'amor que tinc pels Playmobils, crec que em ve, vaja, és així, de la voluntat de voler recuperar tot allò que jo havia tingut. Has aconseguit recuperar més o menys tot? Gairebé. I tens calculat quantes caixes o quants Playmobil tens? Sempre em fan aquesta pregunta quan vaig a convidar a algun lloc. No tinc ni idea, perquè és que col·lecciono molta figura individual, tinc mils. Jo recordo una vegada que vam entrevistar pel canal, pel Patrick, va ser que hi ha com una guia que... És que tinc lectures també molt interessants. Això... M'ha fet molta gràcia que hi hagués com una guia. Això d'aquí, això és la bíblia del Playmobil. D'acord? Aquí estan recollits, el Playmobil Collector, això si sou col·leccionistes, o els que siguin col·leccionistes ho sabreu. Aquí ha recollit totes les referències que ha creat Playmobil, per més estranya que sigui. I aquí, aquesta ve fins a quin any ho fan. Si hi ha fotos està bé. Pensava que fos tot un llistat. Del 74 al 2009. També tinc la segona edició que ve fins ara. I això està molt bé. I del 2000 per països, exclusius sets. Aquí hi ha dividit per... Codi de barres. Exacte. I fins i tot un indicador que et mesura amb ninots com de difícil és trobar aquesta referència. N'hi ha que estan descatalogadíssims. I n'hi ha de descatalogats, n'hi ha aquest de Corea, crec que també surt. Com no és en alemany, en espanyol saps si és? No. En català encara no. M'agradaria dir si alguna empresa estigués interessada a treure en català, aquí hi ha mercat. Sí. Sí, no, això, si sou col·leccionistes, ho heu de tenir. Va molt bé per fullejar, també hi ha gent que els guixa,
per marcar quins té, quins no té, però clar, el llibre no es guixa, és una cosa que sempre discuteixo, i jo convenço algú que me comença a guixar un llibre és sacrilegi, per molt que aquí davant diguin que sí, no. Si vols una cosa més pesada, un petit incís, també tinc un estudi que van treure d'una universitat alemanya explicant la influència dels Playmobils a Alemanya, també. Bueno, un assaig científic. Si sabeu alemany i teniu hores de lectura, també us el puc deixar. Tinc de tot. I aquest dels Reis Mags? Ah, mira, això em va molt bé per documentar, i avui que estem al Museu del Joguet també l'ensenyo, que és un recull de 35 jocs i joguines per recordar, Ròmul Bretons. Aquí és una petita enciclopèdia de jocs i joguines que van arribar aquí a Catalunya. Molt interessant també. Sí, i també a vegades l'utilitzo per documentar-me en algun vídeo. Tu creus que ara ho deies tu, pel fet que Mattel hagi comprat Playmobil, creus que realment de cara a aquest any, mitjans d'aquest any, de cara a la festa de Nadal, podem tenir alguna que és, a part d'això, de l'exclusiva aquesta que has comentat, alguna llicència, algun nou, alguna que pugui sorprendre els col·leccionistes, o dir, hòstia, ara realment Playmobil fa un pas més endavant? Ara mateix s'acaba de celebrar la fira de Playmobil de Nuremberg, si no ho dic malament, exacte, Nuremberg, que aquí cada any Playmobil presenta les seves novetats i les jugueteries d'Alemanya també presenten les seves novetats. La novetat més última és aquesta que us dic de la motxilla que fa sorolls. Vull dir, jo ja estic curat d'espants i no m'espero gran cosa de que pugui sortir. Per això ja tinc prou feines a intentar aconseguir totes aquestes referències que als anys 2000 he perdut. Ara també et devies empatxar força d'una certa llaminadura, d'una xocolatina que tots coneixem, que són els ous Kinder, que han fet una tirada de... Els ous Kinder també, que també els tinc tots. Me'n vaig fer un fart, tinc tots els herois repetits i el ditxós mamen no m'ha sortit enlloc. Vaig avorrir els ous Kinder, cada dia li agradava l'ou Kinder al meu senyor i diu, què? No, dic, el paquet de 3 d'ous Kinder jo el portava i què menges? No, un ou Kinder de postres i anar buscant la peça. O sigui, tinc Robins, tinc Supermans, tinc Batman dels rellons si no hi ha manera que surti, No. I mira que són... que n'hi ha, I sempre hi ha el que no et toca. Són més petits, això sí. Sí, això també forma part de la col·lecció, tenir aquestes peces també forma part dintre de la col·lecció, diguéssim, no? Exacte, però s'ha d'anar molt de cap a l'hora de col·leccionar. Qui col·lecciona coses ho sabeu, des de còmics fins a Warhammers. Has d'anar molt de cap, perquè si comences sense mesura a intentar abarcar-ho tot, és que no pots. Primer que no pots i segon que és que la butxaca no aguanta. Sé del que parles. T'ho diuen que la meva obsessió és tenir tot lo de Spiderman i t'ho poden dir per aquí davant que a casa ja no hi cabem. Aquesta també és un clàssic, Exacte, mira. És el fort modernitzat, no és el clàssic que coneixem nosaltres, aquest és el castell. De fet, el nom de Ionia Playmobil ve d'aquí, d'aquest castell que tenia jo, on es veuen aquests cavallers del drac, i els dolents que deia jo, i els bons, que són els cavallers del drac. Aquesta referència del lleó, perdoneu, aquí el nom, Ionia. Que aquesta referència va sortir l'any 2000. També als Estats Units tenen una versió també especial que canvia una o dues figures. I aquesta petita que veieu, per celebrar els 50 anys, ara Playmobil fa 3 anys va celebrar el seu 50è aniversari, va reeditar aquesta figura del cavaller de Ionia, que és molt xula també, així daurada, que també és una reedició de quan Playmobil va fer 25 anys, que també va treure un cavaller daurat. Sempre innovant. Sí. El que parlàvem aquí dels sets, muntar això... Mireu, per exemple, aquí baix a la dreta, aquest és d'un... com es diu aquest noi? Sergi, crec que es diu? És un enamorat del món dels romans. I aquest senyor va fer una taula immensa, una passada, recreant una batalla específica concreta de Roma, amb elefants, amb trompetaires, que els elefants, depèn de quins siguin, que aquests són els grossos, valen diners. Per exemple, a Playmobil hi ha un animal molt difícil, costós de trobar, que és el bisó. Un bisó ara per internet et costa... Jo no havia vist, sí que se'n veia. Et costa 25 euros ara, si vols un bisó. Imagina't algú que vulgui fer la batalla plena de bisons. Ja em dius 25 euros, normalment què costaria? Per veiem la diferència.
El preu normal, quin seria? Què costaria el... Un visor normal, clàssic, amb... Clar, si el vols comprar ara és que al mercat de segona mà te trobes preus desorbitats. El meu somni, per exemple, és tornar a trobar el castell de Lleònia. Jo soc el rei del regne de Lleònia. Jo quan jugava era el rei, evidentment, no el posaré a ser... Doncs m'agradaria tornar a tenir aquesta caixa, aquesta referència, però clar, la busco que sigui oberta, la vull estrenar. Per seguir els col·leccionistes tenim un component nostàlgic, volem tornar a experimentar aquella sensació d'obrir el Playmobil per primer cop. Clar, aquest castell l'he trobat per 200, 300, 400, 500 euros. L'obriries o seria la caixa tancada? Clar, aquí també col·leccionista la caixa tancada té el seu valor. El vaixell aquest que heu vist, el tinc 3 cops. Caixa, muntat i desmuntat, o... Sí. De les 3 maneres possibles, no? Exacte, sí. No sé, perquè a vegades els que t'han a comprar figures de superherois així, dius, no, és que en compro dues per què? No, una per obrir i tenir exposada i l'altra amb la caixa tancada per si de cas. S'ha de comprar de 2 en 2. Això no s'explica. No, bueno, entre col·leccionistes ja ens ho sabem, això. Vale, vols tirar el concurs? Primer les preguntes. Bueno, si vols puc explicar l'anunci que tinc. Bé, anar controlant, va, anem bé. Sí, anem bé? Si no ja et tallaré, no pateixis. Vale. Bueno, en tinc una. Però és oficial aquesta denúncia? Gairebé oficial. Vaig enviar un correu molt passivo-agressiu a Playmobil i vaig rebre una resposta també molt passivo-agressiva. Que és... Normalment aquesta empresa, aquests correus o aquests... Són molt corporatius. Sí, costa molt que contestin, I m'ha costat trobar imatges, és que ho trobaré, perquè ho he intentat tirar de l'hemeroteca i ho han esborrat. Però jo ho tinc documentat, això. Que és, l'any... Per l'1 d'octubre, Playmobil també té una línia de revistes. Fa una línia de revistes i posen, doncs, jo què sé, una revista especial princeses. I regalen una princesa, o especial cavallers, i regalen un cavaller, i fan 4 jocs pels nens, per pintar, per dibuixar. Doncs per l'1 d'octubre van treure una revista especial de policia. I hi havia fent un petit còmic, i el policia es deia Antonio a por ellos. Sí. Antonio, un nom així a por ellos. I això em vaig estar documentant i tenia el... O sigui, és cert. No, sí, perquè ho he vist si vas... Llavors, clar, em vaig quedar de braços creuats i els hi vaig fer un correu explicant que això no podia ser, perquè mira, escoltin, senyors d'Alemanya, jo soc català, i tota la història. I vaig dir, bueno, si no això s'haurà d'emprendre mesures legals. I em van fer, perquè trobo una falta de respecte, vosaltres que us vanteu de ser una joguina educativa, novel·la, etc. Això és molt important també, les joguines, tota la missió i tot el rerefons que tenen. També, no soc pare, però el dia de demà també buscaré pels meus fills joguines que no siguin, per exemple, no siguin bèl·liques. Playmobil, quan va sortir, la primera pistola no va sortir fins al cap d'uns quants anys més tard, perquè el creador, Hans Beck, era un ferm defensor de la no violència. Doncs vaig rebre un correu corporatiu dient em sap molt de greu, Playmobil treballa per... Saps això que vam fer amb el ChatGPT d'aleshores? No, bueno, són molt corporatius i suposo que tenen per cada tipus de pregunta o de correu així una resposta concreta. I no he tornat a rebre resposta. I llavors també, una altra, molt ràpid, una altra, no és denúncia, però una queixa que els hi vaig fer, que és que encara a dia d'avui, Playmobil, que aquí això encara ha tingut prou èxit, treu un sobre sorpreses. Com abans, com qui té un sobre de còmics que no sap què hi ha dins, doncs treu una línia, unes sèries, amb un Playmobil, que no saps quin et sortiran. Hi ha 12 i potser et toca el policia, el pirata o el senyor de l'espai. Doncs encara a dia d'avui, la línia de nois segueix sent de color blau i la línia de noies continua sent de color rosa. Vull dir, vantes de tanta tecnologia, que ens reinventem, que treballem pel jovent i fas aquesta discriminació. Que els colors no tenen sexe ni gènere. Doncs encara a dia d'avui ho fan. Mires
les pàgines de princeses i segueixen sent roses, que perfecte, però igual que les línies que van treure orientades a nenes, les caixes són roses. O ho mires i al castell de princeses només surten nenes jugant en el castell de princesa. Bueno, això també els hi vaig fer un correu que s'ho haguessin mirat. I ara m'està, hòstia, el català otra vez. Ja el correu català otra vez. Hòstia. Bueno, ara sí... Abans del concurs, algú vol fer una pregunta? Sí, bueno, no sé, ho hem dit al principi, però això, us hem preparat un petit concurs, que us ensenyaré aquesta figura. He pensat que pot ser divertit sortejar-la. D'on surt aquesta? Em sembla que és una figura exclusiva d'una executoria alemana. Sí, de... Ara em surt Colm. D'on és aquesta? Bonn. De Bonn. Mira, l'amic que em va portar a Alemanya, al cap d'uns anys... Això és amistat, eh? És exclusiva d'una jugateria de Bonn, que aquest ninot es diu Puppenkönig, que crec que la traducció ve a ser com el rei dels peluixos o el rei dels joguets. Res a veure amb el König que coneixem més. No. I és una figura, doncs, aquesta la vaig portar jo expressament d'allà d'Alemanya, per una ocasió com aquesta, i la vaig comprar en aquesta botiga, que només es pot comprar aquí, en aquesta localitat. Confessa una cosa, quantes en tens? No, 3 o 4. Sí, però cada cop és més difícil de trobar. No, clar, això és el que no aconseguis, això compres 2, 3 o 4, o 2 o 3 per tenir-la i saps que això amb el temps agafa un valor, es revaloritza. Algú va preguntar una cosa en Gerard, algun dubte? No? Passem al concurs? Jo crec que aquesta gent ja està ansiosa. M'ofereixes... si és normal. Jo en tinc una. A veure, digues. Et consideres entre els col·leccionistes més importants de l'Estat o de Catalunya? No. En coneixes algú? Sí. Tan diferent és la teva quantitat de col·lecció amb la d'ells? És que hi ha molts tipus de col·lecció. De quantitat segur que no sóc jo. De qualitat, matèria pirata, potser sí que jo tinc peces molt difícils de trobar. Que m'han demanat, m'han ofert diners per comprar-me'ls. Com per exemple el vaixell aquest, el buc insígnia que ja no es troba. El vaixell perquè és col·leccionista i no tant, és una peça que és molt i molt buscada i quan parles de Playmobil tothom et va directe, no, és que el barco pirata i tothom et diu la història aquesta, no, és que jo el tenia, la meva mare el va donar al meu nebot, aquí tenim algú de públic que ho va patir, va donar el cosí o el que sigui, dius, hosti, la sacrilègia. No, a veure, no em considero dels més importants, però és que tampoc és el que persegueixo. Prefereixo considerar... Si ho fossis ho diries? Sí, no tinc cap problema. No tinc cap problema. Mira, el meu tret diferencial jo crec que és això, fer els vídeos en català que n'hi ha molt pocs. Conec molts creadors de contingut que fan vídeos que són catalans i que fan els vídeos en castellà o les publicacions d'Instagram en castellà. Que jo sàpiga, d'aquest tipus de joguina, o d'aquesta creació de contingut, ets l'únic o poc que parla de Playmobil en aquest sentit. Perquè sí que de creadors de contingut en català, poc a poc n'hem tingut més, però d'aquesta temàtica és difícil. En castellà segur que en trobaríem. A Instagram n'hi ha molts que sí que pengen fotos, fan muntatges. A Marc Giró, per exemple, té un canal secret de Playmobil. Marc Giró, el periodista? Sí. No, però què t'anava a dir? Al sud, allà a Andalusia, és increïble l'afició de Playmobils que tenen. Ara he estat a Cádiz i hi ha una botiga especialitzada de Playmobil. Vaig entrar, em vaig estar documentat això també, em vaig haver de saltar. Hi havia totes les verges del Rocío, tot. I aquest venedor era customitzador i es feia els portals, es feia els tronos ell mateix de Playmobil. I aquí a Catalunya, doncs ja et dic, d'Instagram n'hi ha força, però de YouTube sóc l'únic. Que parli davant de càmera, que es vegi la meva cara, crec que sóc l'únic. També teniu com a clubs o associació de Playmobil? Sí. N'hi ha alguna de catalana? Sí, per exemple, en el vídeo aquest que us deia de Girona, vaig anar a seguir un dia de fires amb el Clic Girona, l'associació Clic Girona, que abans es deien Riu de Clics, que són uns quants amics i col·leccionistes de Playmobil que s'agrupen i bé, munten fires junts,
o fan diorames junts, que per això poden fer aquesta bestiesa de diorames, perquè un sol no pot recrear. I llavors com saps quin és el teu clic? Sí, els vaig preguntar... Jo els dic, munta, dic, jo no porto meus Spiderman, jo els barrejo amb els altres, I marcar tampoc el marcaré, perquè és que vagi, saps? En parlem-ne, clar, quin és teu, quin és meu. Ja s'entenen amb això, vull dir... Al final vas estovant, també, quan venia un amic meu a casa, que jo tenia tota l'habitació, la meva mare pobra, li tenia ocupada tota la casa plena de Playmobil, tenia el Fortin, quan venia algú no els hi deixava jugar perquè, ostres, el Playmobil no me'l toquis perquè aquest està en aquesta posició que està lluitant amb aquest i si me'l mous ja no sabré on m'havia quedat. Però amb el temps... Ja no s'atrevia perquè si no sabia que els denunciaries. Jo tirava una denuncia. No li toquis el Playmobil que et denuncia. No, alguna malifeta he fet amb el Playmobil. Tenia un veí, això no es pot explicar, però tenia un veí que tenia... Et recordo, s'està gravant. Va, anem acabant el temps, ara sí, va, anem pel sorteig. Com ho vols fer això? Va. Mira, molt senzill, m'he preparat una pregunta que heu d'estar molt atents i atentes i qui encerti la pregunta, que aixequi la mà i s'endurà aquesta referència. Intentaré anar ràpid perquè és una pregunta que heu d'estar atents, Diu, relacionat amb els pirates. Posa la imatge de... Exacte. Diu, Henry Avery, que és aquest senyor d'aquí, d'Avon, va néixer el 1659, va ser un pirata anglès actiu al segle XVII, també conegut com a Avery John, Ben Long i Benjamin Bridgman. És més famós per ser, aparentment, un dels pocs grans pirates que es va retirar en el seu botí sense ser arrestats o morts en batalla. Era un geni de l'engany. Sobrenomenat el rei dels pirates pels seus contemporanis, va ser en el seu moment el bucaner més buscat del món. Encara que no hi ha relats fiables sobre la bandera d'Avery, es diu que utilitzava una calavera blanca de perfil amb mocador i una arracada, que és la mateixa bandera que hi ha en aquest buc insígnia que tinc 3 o 4 cops. Diu, aquesta bandera és la mateixa que es pot veure exacta al buc insígnia de Playmobil, que és de l'any 2000. Diu, la font original en què apareix per primera vegada aquesta bandera no es coneix, però no apareix a les publicacions fins a la dècada del 1920 o principis de 1930. Aquest senyor, recordem, aquest pirata va néixer el 1659. Diu, la pregunta, atenció, és, segons la Viquipèdia, a quin any va desaparèixer el pirata Henry Avery? A veure. Ara qui és el primer que es llença? No té res a veure amb la bandera, Ja ho he vist. Aquest senyor va néixer el 1659. Llavors, quin any va desaparèixer? Quin any va desaparèixer? 1720. Menys. 1714. Menys. 1700. 1700, hem dit per aquí? Menys. 1690. Més. Ei! 695. Més. 99. Exacte. Qui ho ha dit? Perfecte. Vale, doncs, molt bé, acabo la discussió per aquí. Bueno, moltes gràcies, no? Jo volia, sobretot, acabar donant un agraïment a tots i a totes vosaltres per haver vingut. També als amics de Totemcat, del Farfreak i de la Batcova, també al Museu del Joguet, que tinc molt bons records. Jo aquí quan era petit vaig perdre el concurs perquè no vaig saber que la letra que més baila és la J i el nen del costat es va endur les clàstics. O sigui, que sapigueu que és la meva redenció en aquesta sala. Bravo! També ha sigut, nosaltres ja ens coneixem, has passat pels diferents canals nostres i ens feia molta il·lusió tenir aquesta xerrada amb tu i qui com tu per fer aquesta xerrada dintre Can Mar, dintre del Museu de
Del Joguet, com ha repetit, ens farem pesats tant avui com demà a partir de les 10 de la catequística. Moltes gràcies al Museu del Joguet, a Mavi i en Canaleta, que s'hi han posat també, que tantes felicitats ens han donat, a l'Ajuntament de Figueres, a la catequística i a tots els patrocinadors que ens ajuden desinteressadament. O sigui que moltes gràcies per fer aquesta xerrada i nosaltres us esperem demà a partir de les 10 del matí a la catequística de Figueres.